No, jo de patiment de les enfermetats. Això, jo volia dir això. Qui ha d'àrbitre? Qui ha d'àrbitre? Però és igual, ja està. En teoria és el Guillem, crec. Qui? El Guillem, el de groc, que està allà a l'esquerra. Ah, ara el veig. Però no sé per què no es posa enmig del camp. Hi ha altres possibilitats d'anar-hi. Jo hauria pogut anar demà i diumenge. I per què ha anat tan malament, Míriam? Ah, perquè ha fet la feina, això, tan malament. Sí, problemes varios i desgràcies vàries. Mira, una de la feina de Barcelona que li he escrit perquè explicar-li l'ansietat que tenia, a les 7:20 me diu, Míriam, com has terminat? I l'altra també. L'important, Míriam, si vols que et digui la veritat, és que som divendres... Jo, malament. Una paraula. Míriam, som divendres... Ai, sí. Sí, que és blau. I és el que m'he salvat pels pèls d'anar i tot el cap de setmana. El de blau va ser Hòstia! No hi hauria, o sigui, em tocava guàrdia i altres Hòstia! i m'he salvat així que quan anem Vale, va. i altres coses perquè podia fer festa divendres. Així que tinc això al pensament. Mira la mà. No sabia, que ni m'he mirat el personal, si vols. Només ja t'has aquí de la part. Però altres anys n'hi ha hagut més. No ho sé, jo crec que sí, no? A partir del que hi ha pobles amb tanta gent. No falten els que anàveu a treballar, a cotitzar pels arbres. Però això no. Només he sentit agafar una pedra i portar-la. No. Però ja estem jugant! L'has de frenar bastant, saps? Entre tots eren idees, divertides. Per donar peixet. És un tema... Va ser un morter, bro. Bro. Sí, que els altres són de Prades, Anem amb els verds. Albert. No sé, no tenen nom, capafons, no? Tenen un nom. Salomó. Sí, perquè... Juga al Salomó. Sí, patrocinava Ah, la camarera. la poma de Callar. Em sembla que el Dorada i tal. Molt bé, així m'agrada. Capafons. No, cap a fora. Cap a fora. Cap a fora. Home, Això no cal dir-ho. Ui, això no cal dir-ho. això s'ha radicalitzat, aquesta joventut, Vull ser radicalitzada. Capafons. Hi ha un bri d'esperança, va. Que no m'ho puc creure. Cap a fora. És que no l'han tirat cap a fora. Al veure la sudadera no he dit que la Mariona també té aquesta sudadera i també està el seu Cap a fons de la porteria. Ahir la va perdre. I que a veure si és que havien quedat de posar-se-la o alguna cosa, perquè el calor, amb la calor que feia... A mi em va dir que la va prendre per si feia amb l'aire condicionat fred. I de fet se la va posar. Se la va posar al cotxe. No, el cotxe no, a l'hospital. A l'hospital. Jo dic, igual van quedar... I al sortir per al carrer, un bat de calor. Sí, jo dic, igual van quedar per Que posar-se-la t'ho fa bé, tots a la eh? suadera. No, perquè amb la calor que fotia. Ja, per això dic, no ho sé. Eso. El 10 aquell, Marina, està fet de tots els noms de tots. Amb els noms de... O sigui, el 10 a de lluny no hi haurà un 10, però de prop són els noms de tots els nens de quart i segon. Més gran. I llavors el nom del 10 i el nom de cadascú. Ai, això és una iniciativa que van fer tant a algú. No, perquè fan quart. A tots els infants ho fan perquè la Lídia, la Bet, també en té una, igual. Ah, mira-la! Ai, no ho dic. Es la que gana los Blues para sí. A la És com molt típic, no us Bueno, imagineu. ja m'hi fixaré. I tothom ho fa a quart d'ESO. Ah, sí? Y a la porra gradas. A la porra les gradas.
I el nen de sisè hem fet el mateix amb camiseta manera. Ah, molt bé. I també així amb els noms i tal. Ah, doncs nosaltres a sisè no es fan. Bueno, fan la camiseta que vulgui, però d'una altra manera. Nosaltres a sisè també fem noms, però... Clar, d'una altra manera. Els hi vam regalar als pares, que sé que ells no ho sabien, els hi vam regalar el dia de la diversitat. Ah, molt bé. Amb la bicicleta, amb la horta i... I això, molt Ens ho bé. paga l'escola. Onda? Nosaltres no vam pagar Ens ho paga l'escola cada any amb els de sisè. ¿No se la pare? Mira, la festa final de curs. No l'agafo. Ai, què? Festa final de curs. No, les samarretes de sisè paguem. Ah, quan he fet l'horària. I un calendari amb fotos dels nens de sisè de diferents actes de la classe. Porta. Abans no ha entrat. Quan hem dit col·lecció. No, Heu cantat un gol que no era gol, Nois? como Sergio. ¿Y por qué? Y Arnau y la ley. Cantaban gol, pero cantaban. Y Bruno, aquí para que llamaran a No? Sí. Ula, que ha fallat. Ai, va. Eso. A ver, cuenta rara. Vaya ara la familia. Veig que van més. Mira. ¡Vamos! ¡Otra! No. ¿Pero qué ha pasado? Bueno, és que la gent tots necessiten ¿Qué cotxe. pasa? ¿Por qué no va? Jo quasi que posaria un bus del poli al poble. ¿Por qué no? Sí, vale. Hola, bicho. I que vas amb els de Prada, eh? Esta. De Prada no aquesta camiseta, ni què? Estava aparcat. Sí, hem anat a l'Arani, amb jo en patineta i a l'Arani en Miquel en bici. I jo corrent. Sort que ja tinc la camiseta estirada. Però Salvat, aquí potser. ui, Cap a casa. Que lindo nido ara, Bueno, millor, que te l'hagis embrutat és millor. Però si el DJ està aquí. Sí, tenim el DJ aquí. Canviem per animar. Sentim el DJ... La música i el DJ aquí? Això són els taloners del DJ. Exacte. Ja tens taloners i tot. Lo bo ve després, no? Evidentment. Sí. Ara són per entrar Lo bo ve calent. després. Quan el públic ja està a la pista. Ell l'aixeca, el públic. Aquest era molt bo, aquest tio, me'n recordo. Aquest és el que juga millor, aquí, diria. Aquest abans venia cap a fons, no? I després va canviar.
No, va estar 2 o 3 estius, sí, va estar 2 o 3 estius aquí al poble. Jo vull veure el I partit. després se'n van anar i va baixar alguna tarda a jugar, però vull dir que estava un parell d'estius que van estiuejar per aquí un parell d'estius. No sé en quina casa, El dia 15, no tinc ni idea. jo no sé si és perquè us diré una Una mateixa marca de cap, l'única diferència és però és superpreciós aquesta samarreta. jo torno. No pots connectar. Perquè li encanta. I ara ai, mira, que no sé ni si ho veurà ara. Jo he entrat en el caminant cada setmana. N'hi ha que no. Oh! Sí, hi ha manteniment, però... Sí. Això són de Valls. Aquests són de Valls i treballa Jo ho sé. una... I finançament. El que no sé si Oh, una florida perfecta. A no ser, a Valls hi ha fàbrica, potser n'hi ha més. Però a Valls hi ha una nau i també conec amb qui hi treballa. ha manteniment, però... Sí, perquè hi ha tot... Perquè ara veritat també, però abans la gent de 45 es feia molt gran. Doncs jo ho porto malament des dels 40, no? 40 vaig passar una... Home, no. Sí, llavors els 41, 42 vaig dir, vale, però 43 ja em va sonar la 44 dic, què és això? I 45 dic, per favor, no. O sigui, ho veig heavy, eh? Quan deia allò... Passen molt ràpid. Molt, molt. Enric Fort, Lasso... Però dic, si aquest estan camí de la jubilació, jo estic jove. T'ho juro? Ah, sí, además. I que en 3 mesos. No m'ho Tu puc creure. prometo que Mònic mateix No m'ho crec, perquè la beca. està més contenta que ningú. Jo li posaria 45 Però per què? per dia. Però per què no? Perquè... Estic d'acord, com l'Enric Fort, quasi tot No, ho va parlar, no sé qui, no sé qui. Aquí quants són? el Jordi deu ser més gran, no? Però és que l'Enric ja en té 50 no sé quant. No sé 50, no sé quants. No és normal. L'Asso no jubila, però l'Asso en té 60. L'Asso no jubila amb 60, Míriam? Amb 60. Ja, però com ha de tenir 60? Ja. No sé què. El Marc. És que també canvia molt, com a dit, que Això sí. Sí, perquè amb 60 eren i tant, totalment. I ara 60 estàs perfectament. Bueno, qui arriba perfecte sí, però en tot cas Perquè se la veu molt pinxa, no sé. Perquè ja, és que ja no és només com estiguis tu físicament, sinó és l'actitud i Ja. la manera de vestir, de tot. Tot influència. L'altre dia va anar una pacient de la feina, que jo li vaig el despatx, i quan va fer l'identificat hi posa una pulsera i per reconèixer que és ella havia el nom complet i data de naixement, perquè així és com molt únic que ets tu. Ets tu sol. Sí, sí, I llavors el dia de data de naixement dic tal del 81. I a vegades me passa que veig el des del meu any i penso, dona? Sí, però ja no només per això, sinó per com la veig físicament en si li dona. O sigui, una cara, una actitud. Sí, doncs que n'hi ha molt de grans, però Marina, això no és res, n'hi ha moltes, i de 47 i 48 no n'hi ha. No n'hi ha de líquid, la llei no ho diu i ho diu el metge amb el seu criteri ètic, però no han sumat 51, 51, 52. T'ho juro. No, si la llei no t'ho nega no s'hi va quedar, i no tens cap mena de compte. Sí, sí, sí. no s'hi va quedar la bellesa que tenia aquella mona, no estic dient alguna famosa, una famosa. Que no. No sé què vols dir. Però bueno, no t'ho deia per això, això és el pare cada dia a la feina, per assajos ja. I jo t'ho dic perquè aquesta dona la vaig veure tan gran. I Físicament. Sí, físicament. I també només físicament, perquè també una cara, unes arrugues, anava amb tot el cabell llarg però amb canes, que jo també tinc totes les canes del món, però aquí jo no sé. Però sí que la sí, sí, que la És que aquesta dona anava amb totes les canes blanques. No, no, però molt...
i a damunt la cala, i tenia l'escultura. Era com una sí, que era tot això. Jo pensava, però bueno, però que ho hem llegit amb tot. I després a l'entrar els dic a les infermeres, dic, sabeu la pacienteta? Que és de la meva edat. Va, Matia, no pot ser. I dic, t'ho juro. No, L'edat però és que és no la, enganya. com va vestida la gent, l'actitud i tot, no? I jo què sé, mira, ara t'ho diré una altra cosa, que jo vaig a l'Ignasi i quants anys el tenia, digues? Dius més. Jo també un dia que sí, però aquest estiu... Mira, te diré que... Hòstia, això crec que l'Ignasi, Mira, a l'estiu estava al xiringuito a la piscina el dia del meu cumple i quan vaig arribar a cama a la gent a la facultat, ell estava allà i diu, és el que pensava i felicitat. I em va preguntar quants en feia perquè ell també devia pensar, hòstia, quan en deu tenir ja, saps? Perquè cap als més joves també no han arribat i diuen, hòstia, ja en tens tant. Clar. Perquè clar, ell ja et veia una nena fa uns anys, molt bé, totalment. doncs també m'ho va preguntar. I diu, bueno, clar, si jo ja... És que diria Jo que ja em en va tinc dir tants. com si els fes als 60 dies. Tenien que no estava jubilat i el tenien de jubilar. Bueno, doncs igual deu tenir 58 o 59, no en sé. Segur deu estar. Per allí. O sigui que vam anomenar el temps. Com la teva no per res, no. Per flipar, però és que ja es va cara al cos i l'actitud de la vida i la manera de vestir i tot. Tota ella. Tota ella. Per això Ui. he girat molt tancat. Sí. Qui és? L'Iñigo. Pues això, he girat molt fort. Sí. Ai, la vida, És el que dius que ha passat molt ràpid, és que clar, tenir els nens grans. clar, llavors penso això, com no he de ser gran si tinc una filla que farà 16 anys, que amb 2 anys és major d'edat. Què és això? Jo em sembla que recordo quan vau dir que estàveu embarassats a la disco de Prada. Bueno, a la disco de Prada un any vam dir O a que la ens disco de- casàvem, Si et O sona m'estic això, liant... A mi em sona la disco de Prada a fora. a la disco de Prada a Allò fora, vau dir un que es any que casava, home, nevava. pensava que era el criu, doncs. Sí, que Pensava era la nevava i era Maria. Setmana Santa i ho vam comunicar així a tothom. A fora de la disco de Prades era que ens casàvem. Doncs perquè pensava que era que Déu, que la Maria va recordar.